dels Ports, Castellfort sembla un poble fantasma. La neu i la boira han pres el municipi. Els carrers estan impracticables i la neu s'acumula de manera important a les balconades. A la tinença de Benifassà, l'excavadora ha aconseguit obrir el camí fins al Boixar, però continuar fins a Castell de Cabres o el Coratjà és impossible. Hi ha molta neu, hi ha per uns 5 centímetres de neu i esperam no s'ha pogut entrar ja. Al Maestrat, a pobles com la Serratella, tampoc no han pogut arribar les màquines llevaneu i al Bocàsser no es recorda una nevada tan forta des de fa una dècada. Fins i tot s'ha tallat el subministrament elèctric i els xiquets no han pogut anar a l'escola. Un dels inconvenients ha sigut la llum, que fins a les 11 del matí no ha tingut llum, entonces la majoria de gent no ha pogut treballar. La veritat és que fa molt de temps que no cau una neva aixina. A poc el temporal va remetent i esta és la imatge que ens deixa a pobles com el Bocàsser. Tot i així, no s'ha de baixar la guàrdia perquè les gelades poden seguir causant problemes a les carreteres. Molts han eixit al carrer per a disfrutar de la primera nevada de l'any i els més atrevits han posat els esquís per a passejar pel poble. Aquí estan un poquet loquet para ficarse esquís a aquestes hores, però bueno, hi ha que disfrutar un poquet. La previsió ja no parla de nevades, però sí de fred i gel a l'interior de Castelló.